de 95.183 a 93.313. Per primera vegada en els darrers 50 anys, la població resident a Menorca baixa de manera considerable. El motiu d'aquesta davallada la trobam en el flux d'immigració econòmica, que durant els darrers 15 anys havia fet augmentar la població en un 30% i ara, quan no hi ha feina, la fa disminuir. I en canvi, durant tots aquests anys de crisi no havia disminuït, és a dir, que hi ha una resistència, població que ha vingut estirada per un boom econòmic i després es queda aquí. Era sorprenent i és normal que hi hagi una davallada progressiva. A pesar d'això, el creixement vegetatiu o natural dels menorquins segueix en positiu, cosa que vol dir que els naixements superen les defuncions a pesar del moviment migratori. Menorca encara manté un creixement vegetatiu positiu i tot i que la població immigrant que ha sortit ha fet que els naixements hagin baixat, perquè havien arribat a tenir un percentatge de criatures nascudes a Menorca de mare estrangera que suposaven més d'un quart del total dels naixements. Les dades del 2014, en què destaquen les baixades de població de la Lloma i Ciutadella, són similars a les de l'any 2009, quan l'inici de la crisi va aturar el creixement demogràfic registrat des del 2000. Un altre efecte d'aquest canvi demogràfic és que les dones superen en 250 la població masculina, especialment al municipi de Mahó, on estan empadronades 580 dones més que homes.